Hola, bon dia. Bé, en primer lloc, dir que el PIC no és més que un resum de la història d'un pacient que recull les dades més importants i rellevants d'aquest pacient que el fan tan especial, no? I a la vegada fràgil. Tot intentant d'establir unes directrius d'una forma compartida, mitjançant la història compartida, per poder garantir un millor abordatge en cas de descompensació. Perdoneu, de descompensació. Per tant, l'objectiu o la finalitat del PIC, hauríem de dir que aquests malalts, quan parlem d'aquests pacients crònics complexes o de model de malaltia crònica avançada, és a dir, el PCC i el MACA, estem doncs parlant de persones que majoritàriament són fràgils i que per diferents motius i diferents necessitats en moltes ocasions seran atesos per diferents professionals o bé diferents dispositius assistencials, ja sigui un metge de família, un infermer, el treball social, urgències, l'acut, el PADES, el SEM, etc. Per tant, tota aquella informació que s'inclogui dins aquest pla facilitarà aquell professional i serà determinant per gestionar una exacerbació o una descompensació. Ara bé, tanmateix el PIC no pretén ser una ordre de tractament i tampoc una alternativa a un document de voluntats anticipades. L'objectiu final és sobretot tenir una funció de suport, ja que la responsabilitat respecte a les decisions que prendran els professionals sempre serà en qui les executa i no pas en qui ha fet el pla. Quins són els professionals llavors que han de fer el pla? En un principi, el professional de referència del pacient sempre serà el metge de família, que en aquest cas és qui millor coneix el pacient. A altra banda, l'idoni seria que tots aquells professionals que intervenen o comparteixen el procés d'aquest pacient crònic complex poguéssim trobar un espai per consensuar i prendre decisions de forma interdisciplinària. En aquests moments, només l'equip d'atenció primària, metge i infermera, els gestors de casos i PADES podem fer l'elaboració d'aquests PICs. Bé, per començar, voldríem explicar una mica on trobar les icones per poder localitzar el PIC. En primer lloc, hi ha diverses opcions. El primer lloc, a la història, en l'icona de la intel·ligència activa, si la despleguem, a mà dreta, a la part superior, es veu una icona que ara està de color ocre, en principi està de color gris, i per aquesta icona és on començarem a elaborar el PIC. Si mirem una miqueta més a la dreta, a la part superior, es veu un sobre, que si ho despleguem veuríem en format de PDF el que hem establert en aquest PIC. És el que podrem trobar a la història compartida des de diferents nivells assistencials. Una altra segona opció seria en el curs clínic a la pantalla de seguiment clínic compartit. Quan cliquem se'ns obre el curs clínic i a mà dreta tornem a tenir aquesta parelleta amb el llapis i més a la dreta l'informe en PDF. La tercera opció la trobem a dades clíniques, situació especial de cura, pacient crònic complexa. Veiem que es desplega entre l'abdom, la informe preal, gestió de casos, el pla d'intervenció individualitzat. Si cliquem, també se'ns obre. Aquest és el format que es veu quan obrim un des de qualsevol de les tres opcions i ara el que anirem a fer és pas a pas com omplir el PIC. Hem pensat que posaríem en color verd tot allò que migra automàticament de l'ECAP, que per defecte ja es bloquearia, i la part en vermell indica que ho haurem d'escriure nosaltres al confeccionar-ho. En primer lloc comencem amb els diagnòstics. Hi ha un desplegable
que si l'obrim queden oberts tots els diagnòstics. En funció de la gravetat del diagnòstic, que no vol dir la importància que per un professional li ocasioni, no? És a dir, a mi pot ser greu que tingui una insuficiència cardíaca, però també és molt més important per mi el restrenyiment, perquè potser en determinats casos doncs, tenen algun fàrmac que els hi provoca doncs, algun restrenyiment. Si nosaltres cliquem en aquesta pestanyeta, també volcarà en el lípic. Per tant, no només els greus, sinó els que nosaltres creiem importants seran els que haurem de seleccionar. Quan nosaltres omplim els diagnòstics, a vegades posem el diagnòstic però no posem cap comentari. L'ICAP ens dona l'opció de posar comentaris. Per tant, si un pacient està inclòs dins d'un programa com gestió de casos, a vegades no l'entendrem pel diagnòstic, potser perquè és massa llarg, però sí que el podem incloure amb una nota o un comentari dintre d'aquest diagnòstic. Si un malalt és un MPOC i en condicions de normalitat doncs té una saturació basal, en aquest cas de 96, però en altres pot ser que sigui de 92, també és important de posar-ho, perquè això també orientarà el professional que el visiti. Per modificar o canviar els comentaris es pot fer des de l'icona aquest quadradet. El que passa és que tenim un espai molt limitat i per tant s'ha de ser comprensible, especificat, que inclogui la gravetat i l'estadi de la patologia. La segona icona que trobem és la medicació crònica. Aquí cal dir que per defecte surt tota la medicació que està financiada, però alguna d'aquella medicació que no està financiada, sigui un laxant o un xarop, també seria bo que ho féssim constar. Les reaccions adverses, està verd, vol dir que bolca directament. I aquí les directrius, si crisi o descompensació. Aquí ja ho hem etiquetat en vermell, això vol dir que les haurem de redactar. En principi ens les hem de redactar amb aquells professionals que coneixen millor el pacient. I en aquest cas, si està la gestora de casos, hem de buscar un espai per poder-ho fer conjuntament. Què posarem en aquestes crisis, a les directrius si crisi o descompensació? Tres aspectes importants. En principi, el motiu més habitual de descompensació d'aquests pacients, estem parlant que són pacients crònics complexes, per tant, tenen uns criteris de patologies que els hi donen aquesta etiqueta. Per tant, una exacerbació d'una POC, una descompensació de la insuficiència cardíaca poden ser els motius més habituals de descompensació. O la febre, o la dísnia. Després, molts d'aquests malalts a vegades tenen altres nivells assistencials on es donen suport, sigui un hospital de dia, i moltes vegades d'ells tenen un pla d'autocura o un tractament de primera instància que li ha portat l'especialista i que el metge de primària també hi està d'acord. I doncs per què no posar-lo en aquest espai i o bé aquell tractament que com a professional li podríem prescriure perquè sabem que quan es descompensi serà el tractament que el metge de família li posaria si en aquell cas l'hagués contactat amb ell, però malauradament a vegades aquests pacients es descompensen quan no està el metge de família. Per tant, el professional que el pugui atendre tindrà una guia orientativa de potser li és més favorable un antibiòtic que no pas un altre. I l'últim apartat és el recurs adient. A vegades una gestió d'una descompensació es pot resoldre amb una trucada telefònica, amb una visita domiciliària o amb l'activació de la gestora de casos per concertar unes visites preferents a l'hospital de dia. En el pla de decisions anticipades, aquí cal un esforç i uns pactes, sobretot uns pactes, que sempre els haurem de fer amb el malalt i la família. Per què? Perquè aquesta informació l'hem de compartir amb aquests pacients, perquè les decisions les hem de respectar i jo personalment recomano que tot el que s'escrigui sigui acordat sempre amb el malalt i amb el pacient. I si no, doncs, haver d'anar treballant-ho poquet a poquet. És la part més difícil, potser, de l'elaboració del PIC. Quina és la informació que té el pacient de la malaltia? Què és el que li preocupa?
quines són les seves pors, què espera de nosaltres, quins són els pactes acordats amb el pacient o la família en quant a quins criteris d'adequació a l'esforç terapèutic, és a dir, fins a on volem arribar, que és el que el malalt més no tant el que vol, sinó el que no vol que fem amb ell. El tractament, quines tècniques o quines instrumentacions, quin és el recurs més adient, on voldria ser atès. A vegades hi ha diferents zones territorials que tenen diversos hospitals i potser en una descompensació seran atesos a un hospital de referència, però si es descompensa per alguna altra de les patologies hauria de ser derivat a l'hospital on li estan tractant aquesta patologia. I a vegades es poden trobar situacions, doncs, amb el SEM que orientin cap al malalt o cap a un dispositiu que potser no és el que hem acordat amb el pacient. I en cas de final de vida, quins són els pactes? Si tenim un document de voluntats anticipades, el podríem posar aquí, que el pacient té un document de voluntats anticipades i en qui delega la presa de les seves decisions. Per tant, el PDA l'hem d'omplir preferentment amb els pacients que tenen el model d'atenció a la cronicitat avançada, té una cobertura legal important, però menor que un document de voluntats anticipades, que tot el que s'acordi amb el pacient ha de constar en el MEAP del dia i que és dinàmic i modificable, és a dir, pots haver pres una decisió i ho pot registrar, però l'endemà la situació ha canviat i ho hem de tornar a canviar. Aquí vam voler fer un recull de possibles frases o possibles exemples de perquè no és tant el coneixement que tenim, sinó a vegades la dificultat està en com començar a registrar. Aleshores vam pensar que era una forma més facilitadora pels companys d'anar posant exemples i en aquest cas ho hem volgut reflectir d'aquesta manera. Tots són exemples. Més avall trobem la valoració multidimensional. Aquí veieu que està de color verd, per tant bolca directament de l'ECAP. Aquí s'obre un desplegable de tots aquells tests que li fan la condició de fragilitat. Però, si ens hi fixem, a vegades no només un test pot definir una fragilitat, hi ha moltes altres aspectes d'un malalt que ens el fa classificar de fràgil. Per tant, en la valoració multidimensional, que tenim un text lliure, és on podem registrar totes aquelles necessitats dependents o és l'espai per fer la valoració biopsicosocial. Aquí el treball social té molta importància perquè hi ha tota la part de la valoració social que ha fet el treballador social, per tant, és un espai on ells hi poden posar les seves observacions. Que posaríem, per exemple, respirar amb tota la necessitat. Si un malalt porta oxigen, doncs posar, si el porta amb un concentrador d'oxigen, si és oxigen líquid, si el porta un litre i mig, si porta una CPAP nocturna. En quant a l'alimentació, si porta una sonda nasogàstrica, quin tipus d'alimentació, si li facilita la farmàcia de l'hospital. En quant a l'eliminació, doncs, el número de la sonda, que és important, si porta una colostomia o una urostomia, tots són exemples. La mobilitat, si es desplaça a casa amb un caminador o amb una cadira de rodes, les barreres arquitectòniques, la religió, si afecten a la decisió de les cures, i altres problemes com auditius, visuals. Les dades de l'equip d'atenció primària. Quan elaborem el PIC, surt el metge i l'infermera. A vegades veureu que surt el correu electrònic, però quan el visualitzem en format de PDF no surt el correu electrònic ni del metge ni de l'infermera. Més avall tenim l'atenció del pacient, que per defecte l'ECAP només vol que si el pacient està en el programa de gestió de casos i si està en el programa d'ADDOM. Si té teleassistència, si viu sol, si està atès per PADES o
Si viu en una residència, ho hem d'aplicar nosaltres manualment. Els cuidadors, és important també registrar-los i sobretot especificar qui és el cuidador principal o la persona referent. I a l'apartat de la dreta hi tenim un espai que aquí també hi podem posar nosaltres si hi ha desavinences familiars, qui és el portaveu, si la contenció familiar s'ha de fer en situació de crisi o si hi ha claudicació familiar. I per últim, a informació addicional, els dispositius amb qui contactar en horari laboral, molts d'ells, penseu que hi ha hospital de dies, diferents en tot el territori, i molts pacients d'ells tenen telèfon i poden fer aquest avís, a vegades amb els professionals de l'hospital de dia. I per tant, si té una unitat externa, també és la manera de que els professionals sapiguem a qui els està visitant, amb quina especialitat, si és un hospital de dia de pneumologia, en el cas de la insuficiència cardíaca, hi ha la UIC, i tot el que creiem rellevant que no consti en els apartats anteriors, doncs és el moment per posar-ho aquí. Jo volia dir que en quant a la revisió i la conciliació de la medicació, que també és un bon moment per quan estem fent el PIC, a nivell mèdic, a l'hora de revisar la medicació no tenim cap espai que digui que s'ha revisat amb una data. Doncs aquest espai es pot utilitzar aquí per posar que s'ha fet la revisió i conciliació de la medicació amb data actualitzada. Què cal revisar i actualitzar el PIC? El PIC és una eina dinàmica, per tant, s'ha de revisar un parell de vegades l'any i sobretot quan hi hagin canvis en el pacient o la família. També si ha tingut un ingrés després d'un canvi de diagnòstic i tantes vegades ho necessiti o ho creiem nosaltres oportú per modificar-lo. Cal recordar que cal fer els PICs, els malalts crònics complexes i els MACA. En els pacients MACA s'aconsella sobretot emplenar l'apartat de les directrius del pla de decisions anticipades, revisar-lo un parell de cops l'any, que no cal omplir el PIC en un sol dia, és important que això és un treball d'equip i és un treball que s'ha d'anar fent dia a dia. Costa trobar espais per seure i reflexionar sobre aquests malalts i creiem que, bueno, que estem començant i que cada dia els farem millor. I que si és una, bueno, que és un treball en equip i que hem de comptar amb tots els professionals que d'alguna manera hem començat abans fent els PICs, sigui la gestió de casos, el PADES i treball social, i per tant que tot suma. Hem de reflexionar que també que l'objectiu del PIC està fet per ajudar aquests malalts, no? I a garantir un abordatge adequat en cada moment. I d'alguna manera també hem de fomentar l'autocura de la família i el pacient i fer-los participar en el seu procés. I el programa MACA és per protegir el malalt, evitant actuacions innecessàries. Jo sempre ho dic, millor posar allò que no vols que no que ens trobem en un moment de que per la decisió d'una altra persona no respecti la voluntat del pacient, que la de veritat és el principal protagonista d'aquí.